Sallent, província de Barcelona, comarca Bages. Població 6.735 habitants. Destacat. Integrat dins de la ruta dels cibers a Catalunya pel poblat ibèric de Cogulló, Sallent va viure la seva època més esplendorosa gràcies a la indústria tèxtil. De fet, el primer taler mecànic de l'Estat va començar a funcionar a les dependències de la Casa Torres. Del seu ric patrimoni destaquen el castell i l'església de Sant Sebastià i el gran centre ornitològic que hi ha a Aiguamolls de la Corbatera i la Festa de les Enramades, Premi Nacional de Cultura. Situats en un turó que domina la població, el castell i l'església annexa de Sant Sebastià són els monuments més emblemàtics de Sallent, tot i que actualment les seves restes es troben en procés de consolidació. El castell va tenir un paper important durant els conflictes bèl·lics de l'edat mitjana, mentre que l'església de Sant Sebastià del Castell té la particularitat de ser l'església romànica de la planta rodona més gran de Catalunya. D'altra banda, des del punt de vista excursionista, l'accés terme municipal ofereix interessants itineraris senderistes, sobretot a la part més boscosa, situada a l'entorn del poble de Cornet. Imprescindibles. Gaudir de l'espectacle de llum i color amb els carrers adornats durant la Festa de les Enramades. Recórrer els camins del terme municipal visitant alguna de les nombroses esglésies i ermites romàniques. Festa Major, primer i segon cap de setmana de setembre.